Tona. Les colònies d'estiu sabadellenques a la Canal. La Lliga d'Higiene Escolar, constituïda a Sabadell el 1912, va organitzar colònies d'estiu per a nois i noies des del 1913 al 1937. A diverses localitats de la costa i de l'interior de Catalunya. Si bé el projecte va néixer amb la voluntat benèfica de pal·liar els dèficits sanitaris i alimentaris de les famílies obreres i populars, amb el temps va potenciar d'altres valors com ara procurar una bona formació moral i intel·lectual dels joves i l'estima pel país. Tona fou la població que va acollir més grups i les colònies escolars es van fer al Mas Històric de la Canal, del 1930 al 1937. El primer any, el 1929, van fer-se, però al Mas Prat de la Barroca. A Tona, les colònies estaven sota la direcció del mestre Enric Casasses Cantó i la mestra Carme Simó Sacco, impulsors del moviment català de renovació pedagògica d'aquells anys. Les colònies escolars permetien als infants gaudir d'un mes de vida saludable al camp. Els nois i noies feien un diari de les colònies on recollien totes les activitats que s'hi realitzaven. Es tractava d'una nova manera d'ensenyar, una pedagogia activa que potenciava el valor de la cooperació i la distribució del treball a través d'una educació integral de la mainada. El 1935, Enric Casasses va publicar el llibre Tona. En acabar la Guerra Civil, Casasses i Simó, que eren matrimoni, van ser víctimes d'un procés de depuració. Acabada la Guerra Civil, als anys 1940 i 1941, la Canal va ser utilitzada com a casa de colònies del Frente de Juventudes de la Falange. El caràcter d'aquestes activitats d'estiu va ser ben diferent del de les colònies dels anys 30.